de cara al futur vaig triar aquest batxillerat perquè em volia fer tipus dret o alguna cosa així que tingués a veure més amb lletres que amb matemàtiques o amb ciències. El resultat ha estat molt positiu, evidentment, i com a resultat d'això mateix, la meva filla Carlota ha continuat i ha fet el batxillerat també aquí. Vaig decidir seguir a l'Escola Pia perquè ja portava 4 anys i com que ja estava molt còmode, doncs vaig considerar que si podia seguir al centre, doncs més que millor perquè així també doncs ja coneixia el seu funcionament. Doncs la dedicació dels professors, el seguiment, el recolzament en tots els aspectes, tant emocionals com educatius, això ens va fer decidir. Sí. Tot ha funcionat molt bé, el tracte ha sigut perfecte i, evidentment, entenc que la continuïtat era genial. Les matèries científiques, biologia, física, i en el meu cas, en comptes de química, l'escola m'ha donat l'oportunitat de poder escollir doncs, l'activitat, bueno, l'assignatura del FERS. I va ser ell mateix el que es va fixar amb l'Escola Pia i està encantat de la vida. L'atenció que rebem, que és com bastant individualitzada i que hi ha com molta confiança entre els professors. És que jo vaig fer estades en empresa, no? Que és estar durant un temps determinat en una empresa i fer doncs, pràctiques, que això ho valoro molt positivament doncs, perquè t'adequa al món laboral, que és el que en un futur tots acabarem. Llavors, el fet de poder cursar, per exemple, economia de l'empresa o geografia, o sigui, al final això et permet centrar-te en allò que realment a tu t'agrada i t'interessa i per tant també et motiva molt més a estudiar-ho. I vaig decidir quedar-me a l'escola doncs, perquè jo, com la Júlia, ja ho coneixia tot, coneixia els profes i doncs és millor estar en un lloc on ja saps tot i estàs més còmode que a un altre que potser no saps el que pot passar. La preparació del FIRST és més o menys d'un any. Diguéssim, en un any l'assignatura i llavors també poder realitzar l'examen a la mateixa escola. Hi ha moments en què podem parlar en anglès, però podem parlar de, per exemple... Quan, amb l'arribada del coronavirus, doncs estàvem tots una miqueta a l'expectativa i certament doncs, espantats i preocupats perquè teníem una selectivitat i doncs, ens feia por perdre el tercer trimestre. Però, bueno, per sort, des del dia 1 que ens vam confinar, doncs, el col·le i cada profe amb la seva assignatura doncs, s'ha pogut organitzar. Alguns prefereixen fer videotutorials, depèn d'això del profe, i el que quedem entre cada assignatura i els alumnes, doncs nosaltres triem si preferim fer videotrucades o videotutorials. En el meu cas, he trobat que està molt bé que des del dia 1 ja ens poséssim tots en marxa, fent videoconferències i avançar en matèria. També hem arribat a fer exàmens virtuals dintre del que s'ha pogut. Si tenia molt volum de feina, de com ho estava gestionant, i això pues, a mi em ajuda. Així que no hi ha manera de no trobar els deures, perquè ho trobes tot fàcilment i... Un calendari on ens pengen ja l'horari, tipus de 10 a 11, tal matèria, d'11 a 12, llavors això va superbé per organitzar-se, perquè tu ja no has d'estar apuntant. No és una situació fàcil per ningú i tothom necessita el seu ritme. I sobretot heu aconseguit motivar. En Sergi ha estat supermotivat fent classes online, et diria que ha fet passos endavant fins i tot. I la veritat és que ara mires com treballen i sembla que ho hagin fet durant tot l'any o durant els últims anys. L'adaptació ha estat tremenda, tant de l'escola com l'Ivet. La gent treballant, durant classes online des del primer dia i de veritat molt integrats. Almenys la meva filla s'ha passat hores i hores fent les classes online, encantada de la vida, amb una comunicació molt, molt bona. Que ha estat molt important, no? Aquella sensació de que no passava massa res, de que seguíeu estant amb nosaltres, de que el tracte doncs, era molt directe. El TDR és un treball d'investigació que es comença a primer de batxillerat i s'entrega a segon de batxillerat. I és molt, o sigui, és molt positiu aprofitar el temps de primer i l'estiu perquè és quan tens menys volum de feina, perquè arribar a segon s'ha d'ajuntar el volum de feina de segon de batxillerat juntament amb el TDR. El batxillerat m'ha ensenyat sobretot a ser constant i a organitzar-me una mica millor. El TDR, si podeu fer-ho al llarg de l'estiu, millor que millor, perquè és un gran pes que us traieu al setembre. En el cas del TDR, sí que cada tutor ja s'ha ficat en contacte amb cada
alumne i hem anat fent meets també, bueno, videoconferències per tal de fer un seguiment i no perdre el fil davant aquesta situació. Quatre vegades. Van ser dues quan eren presencials i dues a través del Meet. Quan anirem a la universitat, la feina que ens han posat ara ens semblarà molt poca. El meu tutor em diu, vale, pues a la pròxima reunió has de portar fet això, això i això. Hem anat a la Universitat de Barcelona, a la Pompeu, a l'Autònoma. Si treballes, t'esforces i t'organitzes bé, el batxillerat és un pas que ho disfrutaràs, perquè hi ha temps de tot, hi ha temps de sortir de festa, hi ha temps de tot. Davant d'alguna dificultat, l'escola considereu que respon superbé. Cada trimestre doncs, t'has de reunir amb el tutor i sempre està a sobre teu per qualsevol problema que tinguis. I, per exemple, tens un problema d'un dia determinat, el professor sempre també t'acompanya. On ens va proposar diferents tècniques d'estudi per organitzar-nos, hàbits que havíem de tenir. I bueno, em va transmetre moltíssima confiança i em va dir que en qualsevol moment la podia anar a buscar, que no hi havia cap problema, vull dir que... Ara, encara que estiguem aquí a casa, doncs si ens estresséssim molt, doncs tenim, bueno, l'ajuda de la nostra estimada tutora, que és l'Anna, i... En tot moment el tutor està a sobre de l'alumne, si inclús també l'escola ofereix el servei del psicòleg, que també, vulguis o no, ajuda molt si tens qualsevol dubte, si no saps per on començar o per on tirar, doncs en Francesc està allà per ajudar i, doncs, vulguis o no, això aporta com molta seguretat a un mateix. Que no només és seguiment de l'escola, sinó que també es preocupen molt per com estem nosaltres, que òbviament això també repercuteix. Nosaltres tenim l'oportunitat de parlar amb el professor, veure'l, que ens ho expliqui, que ho entenguem. Si tenim algun dubte, doncs també podem contactar individualment amb ell i llavors ell o ell ens ho resol. O els enviem un correu o els hi demanem i sempre estan allà. Jo personalment m'he trobat molt acompanyada i per això agraeixo molt a tot el professorat que ho ha fet possible. Hi ha un punt d'immediatesa que el fa molt, molt efectiu inclús, no? Qualsevol problema que hi ha hagut, qualsevol detall, qualsevol, fins i tot sensació que heu tingut, l'heu comunicat de seguida, ens hem vist en qualsevol moment. Com deia l'Agustí, us heu adaptat als horaris que podíem nosaltres. Perquè és impossible que un nano perdi el ritme, si... perquè els pares de seguida veuríem que està passant alguna cosa, perquè estem molt, molt a prop tant des d'alguna falta que puguin tenir, des d'algun baixament de rendiment. I fins i tot emocionalment, si ho vivia amb tot. Que en aquests darrers moments, durant la pandèmia, on la informació era bastant inversemblant, perquè estem aprenent tots de què va tot això, doncs heu sigut capaços també de tenir-nos informats al moment. Jo que a més em dedico a un tema similar a l'àrea pública, i anem una mica perduts, perquè ens fan anar perduts tothom una miqueta, doncs hi heu pogut donar una miqueta de llum a tot això. Penso que ha estat molt important. No queda clar encara com acabarà tot, perquè evidentment estem encara fent allò de les fases d'aquest procés, però sí que és cert que l'escola, passi el que passi, sempre va un pas endavant. I això penso que és molt d'agrair, sempre.